s'acaba comença el teatre i els actors es preparen per fer-te somiar. Abandona el teu sofà, o el cul i arrisca't a viure. Vine a riure, sentir i a plorar, fent-te pensar. Que pensar que és lliure. Quan el dia s'acaba comença l'espera a que el públic arribi per fer la funció. Estrenar-la ens ha costat i hem posat 4 mobles d'Ikea i nerviosos miren el forat que hi ha al taló. Com està la platea? Quan el dia s'acaba comença la ràbia i lluitem durament per seguir treballant. I si manca capital, muntarem una cooperativa, que una crisi temporal i ens repuja la merda de l'IVA. El teatre no està mai robat, el que fem és un art. TV3 va de cul i segueix el teu drama i et planteges 1000 cops si el que fas té futur. Espavila't! Surt del pas, Treballant de cambreu de cangur. quan la gent et pregunta què fas, sóc a l'ator. Ja veus quin panorama. Quan la feina s'acaba comencen els càstings i esperar la trucada que no arriba mai. S'ha de tindre vocació per endur aquesta feina tan dura. Quan somiava que i el gir la matada de cura, però m'agrada tothom incomprès. No canvio per res. El teatre és cultura, el teatre és la vida. El teatre és passió i paraula i debat. És la rauxa, és el seny, és la llum, la sortida. És tan essencial com l'aigua i el pa. Quan el dia s'acaba comença el teatre, on les coses sagrades tenen 3 dimensions. Que un grapat de vells actors que s'hi deixen la pell cada dia, que s'hi juguen els collons per seguir repartint